L'Ajuntament del Prat ha lliurat la medalla de la ciutat a l'Hospital Universitari de Bellvitge, que enguany celebra 50 anys, mig segle de vida tenint cura de la salut dels i les pratenques. L'encarregada de rebre el reconeixement en nom del centre sanitari ha estat la gerent territorial de la regió metropolitana sud, la doctora Montserrat Figuerola, un premi que per Figuerola reconeix la feina de tot el personal de l'hospital i el seu vincle amb el territori. Rebem aquest reconeixement com un reconeixement a la vocació d'excel·lència i el compromís de servei públic dels més de 5.000 professionals que treballen en aquest moment en l'Hospital Universitari de Bellvitge. Com veieu, és un teixit ampli de professionals, dels quals uns quants centenars viuen en el Prat. Un reconeixement aprovat en ple municipal amb el suport unànime de totes les formacions polítiques. És, doncs, oportú reconèixer la seva contribució a la millora de qualitat de vida de la ciutadania amb l'atorgament de la distinció de la medalla de la ciutat. Per la seva banda, l'alcalde del Prat ha citat el cardiòleg pratenc Carles Díaz per definir Bellvitge com una revolució a favor de la sanitat pública. Aquesta revolució en pro de la sanitat pública no va passar perquè sí. Va passar gràcies a una generació que heu convertit aquella torre imponent que ara fa mig segles treballadors i treballadores vingudes d'arreu van alçar com del no-res enmig dels camps, sobre la plana del Taica, al costat d'unes ciutats que creixien sense ordre ni concert, en una de les grans icones d'un dels principals béns comuns que ens ha d'enorgullir com a ciutat i com a país, el nostre sistema de sanitat pública. La condecoració de la medalla de la ciutat té l'objectiu de manifestar l'agraïment municipal a aquelles persones, associacions o fundacions i centres tant d'aquí com de fora del territori que hagin destacat pels seus extraordinaris mèrits personals o per haver prestat serveis rellevants a la ciutat.